Hola, bon dia. Soc Margarida Castellano, professora del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Universitat de València i estic molt feliç de poder-vos apropar a una part del paisatge del País Valencià gràcies a una novel·la que considero una peça clau en la literatura catalana del segle XX, com és Matèria de Bretanya de l'escriptora Carmelina Sánchez Cutillas. Estic molt agraïda a la xarxa Vives, a la Universitat Cambridge i especialment al professor Dominic Keown per haver-me convidat a participar en aquesta quarta conferència web per la promoció del català. I bé, doncs, si us sembla, compartiré una presentació i així doncs, podrem fer aquesta comunicació. D'acord, doncs ara sí. Mireu, el títol que he posat a aquesta comunicació és La veu del passat que em reclama, una mirada actual a Matèria de Bretanya de Carmelina Sánchez Cutillas. Bé, aquesta és una novel·la que fou Premi Andròmina de narrativa l'any 1975 i que ha estat àmpliament llegida i treballada al País Valencià des de finals dels anys 70 i també la dècada dels 80. És una obra que no és un llibre qualsevol, sinó que és nosaltres mateixos, tal com apunta Pere Maria Orts al pròleg de 1976, en afirmar que Matèria de Bretanya té com a substrat el poble tot, malgrat que la narrativa en primera persona la singularitza. La pregunta que em du fins a aquesta comunicació és: però com llegim aquesta obra al segle XXI? És a dir, com la llegiu vosaltres, lectores i lectors, que potser no compartiu els mateixos referents de paisatge i de cultura amb Carmelina o amb aquests lectors dels anys 70 i 80. I ho dic perquè per entendre Matèria de Bretanya hem de conèixer també l'escriptora. Un personatge únic, ple de contradiccions internes i externes. De fet, si llegim el Biographical Sketch, que els editors li van demanar a Carmelina per a la introducció a la traducció d'un món rebel, A Rebel World, a banda de la definició tan exquisida del que és la poesia per a ella, trobem declaracions autobiogràfiques com ara aquesta, i me'n vaig al segon paràgraf. I was born in Madrid, and this is one of the reasons that makes me regard my life as a fraud. My father was Castilian, my mother and all her ancestors Valencians. We moved to Valencia when I was 5 or 6. I feel Valencian, and everyone believes that I am. I don't discourage it. Before I was 5, I learned to read in a children's Quixote with large print and fun illustrations. But the reason for this precocity was nothing other than a great curiosity that I felt about everything. Bé, i si continuem, doncs ella parla d'aquesta vida entre Altea i València i després m'interessa també el penúltim paràgraf. Si voleu anem allà. Diu, I do not know what else I can say about this period. I can only say that when I realized what the world really was, I didn't like it. I destroyed its image, and with fragments that were worth being saved, and with others that I created myself, I constructed a new world for myself, and I enclosed myself in it, and I am still living within it. Perhaps that is why people call me rare, strange, different, and other things. Bé, doncs com veieu, tota una personalitat fora de context, de classe alta, envoltada sempre de llibres i de cultura, amb una vida entre l'Altea rural i la València burgesa, i aquesta sensació d'incompresa que l'acompanyarà tota la vida i que també llegim a les pàgines de Matèria de Bretanya. Aquest és un relat polièdric, com la seva autora, un text capaç de travessar fronteres geogràfiques i temporals des de la infantesa dels anys 30 a la realitat del segle XXI. Però sobretot és un text que sempre fou, és i serà una història que ens va explicar al poble valencià i que continuarà explicant-nos. I ho fa gràcies a les retòriques de la proximitat que utilitza l'autora, a la memòria compartida i especialment al pacte d'oblit que sosté tot el relat, que ens parla sempre des de la nostàlgia d'un temps perdut. De fet, que l'obra esdevinguera una lectura de referència durant els finals dels anys 70 i els principis del 80, doncs resulta del tot comprensible, perquè a les característiques anteriors se li sumava
un model de llengua senzill, directe, col·loquialitzant i d'aparença infantil, com assegura Joan Borja. Ens situem, a més, en un temps en què era necessari un espai discursiu, polític i simbòlic des d'on elaborar un projecte d'identitat col·lectiva. I en aquest sentit, Matèria de Bretanya és un relat que suposa un exercici de memòria que podríem qualificar de sentimental i que ha ajudat a reforçar un relat sobre la identitat valenciana de marcat perfil regionalista, o en paraules de Joan Borja, l'ànima rural del País Valencià, tan pròxima encara en el temps i tan llunyana ja per al nou ordre social. Aquest és el discurs genèric que ha perdurat en el temps, un discurs que parteix de posicions conservadores i que podríem afirmar que ha arribat a ocupar una posició predominant o hegemònica en la societat valenciana des de la transició democràtica. Ara bé, en parlar d'aquesta llunyania respecte al nou ordre social, ens sembla interessant aplicar-li un filtre de crítica postcolonial, per tal d'apropar-nos a la lectura que es pot fer d'aquest relat al segle XXI. I és que no oblidem que les nostres generacions més joves, l'alumnat de batxillerat actual, que podria ser el públic receptor potencial de l'obra, estan ja desvinculats de les històries de la Guerra Civil, de la postguerra, de la història de robatori cultural i de genocidi lingüístic que les generacions que llegiren Matèria de Bretanya als anys 80 coneixien i els feia identificar-se. Tanmateix, podem considerar que el llibre continua sent un clàssic universal, tot i aquesta ruptura de referents, perquè la prosa de Matèria de Bretanya conté qüestions més generals que lliguen l'obra autobiogràfica a una literatura memorialística de dones escriptores que és comuna a d'altres literatures. En efecte, es tracta d'una veu de dona que des del present es gira cap al passat perquè la infantesa és precisament l'únic paradís que ens queda i des d'on ens podem refugiar d'un present desconcertant. De fet, les primeres línies del relat diuen: «Voldria ignorar que els anys morts són irrepetibles, perquè una força sense fronteres m'empenta cor endins un tresor de permanències inalterables. És la veu del passat que em reclama». Un passat que ens recorda la idea de Raina Maria Rilke, que la verdadera pàtria de l'ésser humà és la infantesa, i per aquest motiu aquest llibre continuarà, malgrat l'allunyament temporal dels fets i dels lectors que vindran, interessant i colpint per les experiències compartides, les múltiples lectures i per la seva universalitat, malgrat l'aparença localista que la crítica sempre li ha atorgat. És en aquest punt on ens interessa recórrer al gènere autobiogràfic, un gènere que es basteix des de l'inici sobre un pacte de complicitat i confiança entre l'autor del text i el lector que llig la narració en primera persona sense dubtar de la veracitat i la fidelitat als esdeveniments en cap moment. Un gènere que aporta un relat en primera persona sobre la recerca de la pròpia identitat i que mostra les contradiccions múltiples i les fronteres múltiples en què aquest procés de recerca identitària es produeix. Si situem l'obra en el context temporal en què va veure la llum, constatem que data d'un temps en què Philippe Lejeune encara feia una primera aproximació al gènere autobiogràfic per tal d'estudiar, sistematitzar i reivindicar el valor d'aquest en la literatura francesa. A un article publicat l'any 2013, la investigadora de la Universitat d'Alacant, Anna Esteve, assegurava que assistim durant els primers anys de la transició a la publicació d'una allau de textos que volen reflectir les experiències viscudes durant un període negre i molt recent de la història que havia estat silenciat per força. Contribueixen, així, a restituir la memòria col·lectiva, la intrahistòria, d'uns fets viscuts dramàticament a través del testimoni i la crònica personal. Bé, Matèria de Bretanya és un llibre de memòries, malgrat els paratextos dels anys 90, un diari sobre la infantesa de l'autora que pertany a un poble concret i a un temps concret. Unes memòries amb què les lectores i els lectors valencians de finals dels 70 i principis dels 80 han crescut i s'hi han vist reflectits. Unes memòries que resulten memòries col·lectives i que 45 anys més tard ens conviden a rellegir-nos. Ara bé, aquest llibre és més que una narració autobiogràfica. És un text necessari en el seu context i que en observar-lo des del segle XXI
veiem que participa en la consolidació d'una identitat valenciana de caire regionalista, que des de la transició democràtica i sobretot arran de l'Estatut d'Autonomia del 82 ha estat acceptada per una majoria social com la identitat col·lectiva preferent. El joc de memòria a què ens sotmet l'autora submergeix el lector en un consens sobre com érem i, més important encara, com som els valencians, cosa que permet connectar passat, present i futur. Sánchez Cutillas és capaç de generar unes retòriques de proximitat, com comentàvem, no només en relació amb els elements d'identificació d'un àmbit estrictament local, sinó amb el conjunt de referents culturals i socials com ara la identitat nacional o regional, el gènere o la classe social. Existeixen fins i tot claus de reconeixement universal que tenen a veure amb les emocions o amb el format narratiu autobiogràfic en què ens movem. Per exemple, l'evocació d'emplaçaments, que és un recurs fonamental per a potenciar la proximitat amb el lector, allò que Rueda Lafont anomena la geografia de la memòria. Aquest és un recurs que suposa una apel·lació al record, del qual després es desprendrà tota una mobilització d'un repertori simbòlic on es condensen les senyes d'identitat col·lectiva. Certament, l'autobiografia de Sánchez Cutillas és una de les obres més llegides al poble valencià i una peça clau en el redreçament cultural i literari que en aquells anys 70 s'iniciava al País Valencià. Podríem dir que miraculosament, pràcticament del no-res, sense gaire tradició, sense un públic lector i sense un mercat editorial que començava a cimentar-ne les bases, capaç de fer visible les poques mostres literàries existents, com també assegura Anna Esteve. Bé, més enllà de les teories de la gent i per tal d'apropar-nos al gènere autobiogràfic escrit per dones escriptores, ens interessa enmarcar-lo amb les teories de Sidney Smith i Julia Watson, Women Autobiography Theory. Smith i Watson parteixen de la idea que mitjançant l'escriptura autobiogràfica, les escriptores donen significat a fets vitals que poden diferir segons el lloc, la temporització o la posició social. I a partir d'aquesta anàlisi de la tipologia diversa de relats autobiogràfics, entenem que Matèria de Bretanya, si bé no és comparable a cap obra prèvia ni contemporània de la tradició literària catalana, sí que és comparable a altres textos autobiogràfics escrits per dones d'altres àmbits geogràfics i temporals. Posem, per exemple, Me llamo Rigoberta Menchú y así me nació la conciencia o The House on Mango Street de la xicana Sandra Cisneros, perquè tots els silencis i totes les veus que trobem en aquests relats de memòries també són presents al text de Sánchez Cutillas. Certament, la invisibilitat de les xicanes als Estats Units d'Amèrica o de les indígenes a l'Amèrica Central hi són presents a Matèria de Bretanya, perquè les experiències relatades, més enllà de la identitat valenciana, són universals. Resulta curiós com hi ha capítols que resumeixen tota una experiència col·lectiva, com ara el capítol Ens fèiem grans sense adonar-nos-en, on només ens cal la frase i m'arribà de sobte per saber què és el que li ha ocorregut a la protagonista. I, per tant, la sororitat de les xiquetes que van esdevenir dones en temps de franquisme, que amaga així la vergonya, el secretisme, el silenci i la invisibilitat, de nou. És precisament això el que m'interessa quan parlem de Matèria de Bretanya, de quina manera les retòriques de proximitat i la geografia de la memòria juguen un paper importantíssim perquè dones lectores d'èpoques diferents puguen trobar un punt en comú tot i la distància d'experiències vitals que hi ha entre el lector actual i el nascut als anys 60 i 50, fins i tot, És així com la invisibilitat d'una dona adolescent en temps de franquisme es torna visible i els silencis en una llengua coneguda. A més de destacar les característiques del gènere autobiogràfic, remarquem que és interessant enmarcar l'obra de Sánchez Cutillas dins les teories postcolonials. Segons una definició bàsica facilitada per Peter Brooker, el postcolonialisme és l'estudi de l'impacte ideològic i cultural del colonialisme occidental i, en particular, de les seues conseqüències en l'aparició d'identitats nacionals, independents i individuals.
Bé, en aquest sentit, Stuart King assenyala que Catalunya, i afegiríem també el País Valencià, no és un país postcolonial com qualsevol d'Àfrica, Àsia o Amèrica Llatina, i a més la seva ubicació com a país que ha experimentat una espècie de colonialisme és problemàtica i ambigua. Però malgrat això, Catalunya, i en el nostre cas el País Valencià, demostra molts trets comuns amb altres països anteriorment colonitzats, si ho observem en termes de l'imperialisme cultural que han dut a terme diferents règims centralistes, i sobretot si tenim en compte la naturalesa dels mitjans adoptats pels catalans per a resistir aquesta dominació. La relació, per tant, entre identitat, literatura i la representació d'una veu subalterna ens farà entendre matèria de Bretanya amb una perspectiva de gènere que és universal. I conceptes com la frontera, les escletxes, el tercer espai o les comunitats imaginades resulten necessaris per aproximar-nos a la literatura postcolonial i d'altres també, com la hibridació cultural, l'autobiografia i la interculturalitat, ens ajuden a entendre aquestes noves concepcions d'identitat. En aquest sentit de construcció de la nova identitat, és ben cert que Matèria de Bretanya és un llibre que ens retorna la dignitat, que ens eleva a la posició de protagonistes, de subjectes amb capacitat d'evocar un passat digne de ser recordat. Però també és cert que és justament aquesta ficció històrica amb tints de realitat compartida la que desenvolupa un exercici de memòria sobre el passat que és utilitzat per a consolidar un projecte d'identitat col·lectiva en el present, o almenys en el present dels anys 70. La protagonista és víctima d'una realitat dual. Viu constantment entre dos mons aparentment oposats, el poble i la ciutat, la burgesia i la misèria dels jornalers, el republicanisme i el conservadorisme, la cultura popular i l'hegemònica, per no parlar de la diglòssia lingüística ja imperant i ben tangible al text també. Una realitat dual que sorgeix amb una maduresa que talla amb crueltat els espais de la fantasia, els contes dels contes, de la mare Paula, de la mestra Cantarrana i de la màgia de la cultura popular. Per exemple, llegim: em van tancar a un col·legi a ciutat i un dia li vaig contar a una monja allò que sabia de la lluna i el vell i els estels i els núvols, però la monja s'avalotà i va avalotar la comunitat i totes deien: «Senyor, quanta incultura!» I no sé com ho van fer, però a poc m'ho esborraren tot de la memòria. I sentia la gran buidor que duia a dintre i em preguntava si les persones, quan estarien buides de tot, tan terriblement buides com jo, seria per a morir. I no. Bé, doncs la protagonista habita aquests dos mons contraposats. Si intentem establir un paral·lelisme entre la nostra realitat i una realitat més universalment assumida, llegiríem Sánchez Cotillas com qui llig La Malinche, una traductora de mons. Un subjecte intersticial capaç de moure's a les escletxes dels poders, el poder masculí, el poder de classe social i el poder lingüístic. Una dona obligada a triar un món i a trair l'altre, tal vegada. Ara bé, la nostàlgia de l'autora es tradueix en una voluntat ferma de preservació d'un món que desapareixia, i per tant trobem una intenció legitimitzadora. He escrit aquest grapat de fulls perquè volia rescatar, salvar de l'oblit tot un món d'éssers i de coses viscudes. Possiblement, la realitat semblarà transfigurada. Jo mateixa també estic perdent la condició de testimoni d'uns fets passats i comence a participar activament en aquest joc de remembrança. Bé, doncs assegura Teresa Colomer que la literatura contribueix a l'articulació i conjugació de les identitats culturals de cada persona i permet visualitzar que com més arrelada és l'experiència en una cultura concreta, més universal es converteix. Efectivament, Matèria de Bretanya se'ns presenta com una narració d'aparença localista que ens mostra un món concret a través dels ulls de la nena Carmelina. Un relat que viatja des de la innocència fins a la desil·lusió, des de l'alegria i la despreocupació de la infantesa fins al pesar més amarg de la pèrdua. Una autobiografia que durant anys hem llegit com una biografia col·lectiva i que ha bastit un pont enorme entre el passat, el present i el futur que s'esdevindrà. Però que sobretot ho ha fet a partir d'un exercici de nostàlgia i de memòria necessari per construir la nostra identitat.
un text que, com ja hem descrit, va funcionar molt bé en un temps i un país, però que continua obert a múltiples relectures i que continuarà explicant-nos a mesura que sapiguem bastir ponts i universalitzar les experiències. I per tant, doncs només em resta que animar-vos a fer una lectura de Matèria de Bretanya. Ja veureu que és una obra que té tantes lectures com autors i bé, doncs que gaudiu d'aquesta lectura. I doncs qualsevol pregunta, dubte, comentari que tingueu, doncs ahí teniu el meu correu i estic a la vostra disposició. Moltes gràcies.